L'emoció pot ser quan tu intentes dir una cosa però no vols que el que digues estarà mal. Quan tu vols xutar un baló però no vols que la gent te riga. Altra pot ser quan tu intentes dir un poema però no vols que els teus companys es riguen de tu, com un arbre que se queda sense fulles i no vol que li tornen a caure. L'inseguretat és mala perquè pots quedar en ridícul davant dels teus companys. No m'agrada sentir l'inseguretat. Jo la supero a vegades veient la televisió o estant amb ma mare. I així m'estudiaré millor, o fer-me un bany calent i tombar-me. També la supere veient una pel·li amb el meu pare o anar-me'n a jugar a futbol en ell. No m'agrada sentir aquesta emoció. Jo li diria que no es preocupe perquè jo aniré amb ella, que tingui més seguretat perquè no li vol agradar la seva vida, perquè no la va gaudir res. La inseguretat és una emoció molt desagradable, perquè pots posar-te nerviós. A mi no m'agrada tindre inseguretat. Per exemple, quan tinc que triar algo per a dinar i després he triat el que no m'agrada. Estar insegur causa l'emoció quan, per exemple, tens que triar un camí i després l'has triat mal. Em dona un poquet de ràbia, encara que a mi se me passa ràpid quan estic amb els meus pares, germans i amics. Per exemple, quan estic fent una prova i després no sé quina resposta triar perquè estic insegura de quina triar. Em dura poc quan estic amb amics, els meus pares, la meva família. Després se te passa molt ràpid. Per a fer-ho tens que estudiar molt per a una prova, com per exemple tens que estudiar molt per a una prova o per a un examen, i per a fer-ho tens que prendre una medicació. Sí, he sentit l'emoció com quan, per exemple, tens un examen de matemàtiques i me pots insegura, nerviosa, molt nerviosa, però en fi, ma mare m'ha dit que no s'hi va enfadar a mi als meues notes i me pots millor. Me pots tranquil·litzar, com per exemple, me pots tranquil·litzar veient la televisió o veient HBO, i pots jugar al teu germà o pots llegir un llibre. No m'agrada res, perquè si em sento insegur no confio en mi mateix i em pot perdre moltes coses al·lucinants, com conèixer a nous amics, jugar a jocs interessants o fer activitats noves. És molt difícil dominar les emocions i els sentiments, però si estem tranquils serà més fàcil dominar la inseguretat i jugar amb nous amics i fer activitats noves.